L'exposició Lluís Llach, Plaça Reial, consta de 36 fotografies del cantautor i del seu entorn més pròxim, totes en blanc i negre i fetes pel fotògraf de la revista musical Underrock, Juan Miguel Morales. Des del primer piano de Llach fins al darrer concert del músic, 11 textos del periodista Omar Jurado acompanyen i contextualitzen les imatges mitjançant anècdotes i cites de l'artista. Tot plegat serveix per retre homenatge a una de les figures més influents i compromeses de la cultura catalana. Això és un puzzle. És un puzzle i fet d'imatges, la majoria fetes ara, feta fa 3 anys, 4 anys, en el segle, a principis del segle XXI, però que pretenen contar o donar datos d'una biografia, de la biografia d'un personatge tan interessant i tan complet com és Lluís Llach. La mostra s'exposa al mateix pis on va viure Llach durant 14 anys de la seva vida, al número 10 de la Plaça Reial, que es fa servir ara com a sala d'exposicions permanent. L'Espai Cultural Setba ha organitzat diverses activitats relacionades amb l'exposició. Es duran a terme cada dijous a les 8 del vespre fins que es clausuri la mostra el 12 de febrer.